no espera resposta. Tan breu. Com qui sap el camí. Ara. I aquí. Estic. Llavors, tan bé, però qui no espera respostes, tan breu, com qui sap el camí. Ara, aquí, i tan llarg com qui s'inventa una estrofa. I tan llarg com qui encara vol dir. Tan grans. Tant que sembla mentida. Tan grans. Que em fan sentir com petit. En qualsevol cas, tan fans que ens hem baixat tots els discos. Tan fans que és un honor estar aquí. Ara, i per fi, senyores i senyors, i Xipre.